Gràcies. Moltes gràcies, molt amables. Benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i cada diumenge em miro la missa sencera per la tele. Això sí, sóc tan garrepa que quan passen la cistelleta reclamant la voluntat, canvio de canal. Vosaltres no canvieu de canal, si us plau, no canvieu de canal. Si no us voleu perdre els tres grans concursants que tenim avui. Si us plau, fort aplaudiment per ells! Aquí els teniu, la Geni, el Daniel i el Raül. Us presento la primera concursant d'avui, la Geni Suc de Barcelona, 35 programes, 21.135 euros. 21.135 euros, Geni? Això és el que cobra el Messi cada cop que agafa aire per respirar. Enhorabona. Amb tants dies que porta amb nosaltres, està convertint en tot un mite del Gran Dictat. Quin és el teu objectiu, Geni? Guanyar el pot o superar altres mites com el Pau Sabater? Ja voldria, no sé. 57 programes, el Pau Sabater amb nosaltres. Sí. O el Marcel Àries, potser, que en va estar 88. Són els meus mestres, ja veurem. Molt bé, doncs, Geni, benvinguda novament. Aquí també donem la benvinguda, novament, és el Daniel. Hola, Dani. Bon, el Daniel Aritja ve de Barcelona, també. Tres programes amb nosaltres, 900 euros. A ell li encanta fer diccionaris. De fet, en té un. Té un diccionari a casa seva, que és el Felí Català, Català Felí, que ha fet a base d'expressions de la seva gata, que es diu Mixeta. Oi, Daniel? Sí. La Mixeta. Com seria el Gran Dictat en català? Sí? Hosti, cada cop porteu concursants més estranys aquí al Gran Dictat. T'anava a dir gràcies, però això t'ho diré en català, també. Molt bé. I el tercer participant és traductor, intèrpret, lingüista i avui també concursant del Gran Dictat. Es diu Raül Gil. Hola. Bona. El Raül és d'Altafulla i ve disposat a guanyar el pot per poder emancipar-se. Però només ho farà amb una part del pot perquè vol donar l'altra part a la Marató de TV3. Una marató que aquest any està centrada en la diabetis i l'obesitat. Ara bé, si no guanya el pot, amenaça de viure a casa els pares fins als 90 anys. Doncs que hi hagi sort. Més que per tu, pels teus pares. Jo, amb 40 anys, jo encara no he marxat de casa els pares. Em diuen que sóc molt gran, però escolta'm, més grans són els meus pares, no? Que marxin ells directament. Això els hi pots dir als teus, també. Doncs bé, Raül, Daniel, Geni, avui dins el pot del Gran Dictat hi ha 19.870 euros! Comencem a jugar amb paraules maldites. Vull que me les digueu correctament. Jo us dono també la inicial de la paraula que busquem, el nombre de lletres que conté, per donar-vos unes quantes pistes. Comencem, Geni, Daniel, Raül, mans damunt la taula. Atenció a aquests pulsadors. La primera paraula que busquem comença amb la T, té 6 lletres. La paraula maldita és catar. Geni. Tastar. Tastar, correcte, no catar. Tastar el vi, per exemple. Amb la E, 6 lletres. Amparo. Raül, com es diu això? Amparo. No, doncs rebot, Geni. Empara? Empara, correcte. E-M-P-A-R-A, empara. La paraula següent comença amb la R i té 4 lletres. La paraula maldita és Rita. Raül. Ritos. No és correcte, massa lletres, Geni. Ritu. Ritu. R-I-T-U, correcte. Sempre que portava suspensos a casa, ma mare em deia que en lloc de cervell tenia el cap ple d'això. Amb la S, 10 lletres. Serrín. Geni. Serradures. Serradures, correcte. Doncs amb la R, 10 lletres. Xutxejar. Com es diu això, Raül? Xutxejar. Amb la R. No? Ja sé, però no. Doncs rebotarem, Geni. Repapiejar. Repapiejar, correcte. Daniel, Raül, escolta, us està pallissant, eh? 50 punts de moment, la Gènia. Va, la sisena. Comença amb la B, té 7 lletres. Colilla. Daniel. Burilla. Burilla, sí senyor. Doncs amb la D, 7 lletres. Estorb. Raül. No,
Doncs rebot, Geni. Destorb. Destorb, correcte. Amb la P, 7 lletres. Recatat. Raül. Va, una. Però per què pitges, Geni? No ho sé. No? Doncs, Daniel, ara és la teva. Doncs recatat. Com? No la sé. Pudorós, pudorós. I tant. La següent, amb la X, 10 lletres. Susurrar. Geni. Xiu-xiuejar. Xiu-xiuejar, correcte. No t'ennueguis. Sí. Amb la M, 7 lletres. Mejillons, Daniel. Musclos. Musclos, correcte. Amb la H, 9 lletres. Humilitat. Geni. Humilitat. Humilitat, correcte. Doncs l'última. Amb la C, 7 lletres. Cogote, Raül. Com es diu això en català? Clatell. Clatell, sí senyor, l'última. Doncs l'última, ara sí. Pel Raül, ara que començava a escalfar-se, s'acaba. S'acaben les paraules d'aquesta primera prova de moment. 80 punts per la Geni, 20 al Daniel, 10 al Raül. Posa't bé, còmode, massatge, vols massatge i tot. Sí, home, jo també. Bé, Geni, un minutet, per intentar que no s'ofegui el nostre porc i trobar aquest parell de paraules que hi ha en joc a l'ofegat, com sempre. La pista per trobar-ne la primera és un seient. A. Pep. Una. I. O. Un altre, i amb accent. És un seient. S? Sí. Bona. C. Sí, senyora, escó, un seient, si asseu un diputat, és peluda, diu la següent pista. A. E. I. No n'hi ha cap. O. Tampoc. U. Sí. R. Bona. P. Sí. C. Perruca, és peluda, sí, senyora. Molt bé. Doncs, Geni, 60 punts per tu. Enhorabona. Sí, habilitat, la de la Geni, en aquesta prova de l'ofegat. Doncs, Daniel, 60 segons més per tu. I la pista, per trobar la primera paraula, diu... Està dividit en misteris. La A. Una. La E. No n'hi ha cap. I? Sí. O? També n'hi ha una. La R? Sí. Rosari. Rosari, correcte. Doncs la següent es pot fer en el capital d'una empresa. La? Dues. La E? No n'hi ha cap. La I? Sí. La R? No. La O? Bona. La M? També. Ampliació. Ampliació. Es pot ampliar el capital d'una empresa, correcte. Doncs, Daniel, gràcies. 60 punts, ja pot marxar vostè. Amb totes dues paraules, doncs, Raül, ja ho saps, que no s'ofegui el nostre porquet, sisplau. Ho intentarem. La primera pista per tu. Diu, sap fingir molt bé. Ah. E. I. O. No n'hi ha cap. R. Sí. C. També. Vas bé, vas molt bé, Raül. Sap fingir molt bé. T. Bona. Actriu. Actriu, correcte. Et faltava la U. La següent diu... Té quatre potes. A. O. I. E. Molt bé, de moment, cap error. S. No n'hi ha cap. T. Tampoc. P. No. Va, demana lletres. R. Sí, aquesta sí, bona. Té quatre potes. Dromedari. Dromedari, sí senyor.
Té quatre potes i geperut el dromedari. Doncs, Raül, enhorabona, eh? 60 punts també per tu. Doncs bé, excel·lentment. Excel·lentment hem passat per l'ofegat. Això vol dir que continua la mateixa diferència als marcadors que en acabar la primera prova. La Geni destacadíssima, 140 punts, ja va sola. 80 el Daniel, 70 el Raül. Compte aquí. Som-hi, juguem amb paraules amagades, els anagrames. Doncs comences tu, Geni. Busquem l'anagrama de Lloret. Pot ser de doble o triple capa. Rotlla. Rotlla, correcte, un rotlla de paper higiènic. De Salin, o és el veí de la Bjork? Islandès. Islandès, d'Islàndia, correcte. Anagrama d'ascensió, efecte que et provoca un estímul. Següent? El següent és l'anagrama de regne, mes en què et fas molts propòsits. Gener. El mes de gener, el mes dels bons propòsits. Anar al gimnàs, deixar de fumar. Ascensió, efecte que et provoca un estímul. A veure... Un estímul que et provoca un efecte. Aquest efecte... Com? Vas bé? Sensació. Sensació! Molt bé! Ho veus com va bé jugar amb veu alta? Sí que va bé, sí. Perquè si no, no us sento jo. Sensació, l'anagrama de sensació que buscàvem l'últim. Els últims 20 punts en joc d'aquesta prova te n'endús 80, Geni, els mateixos que tindrà el Daniel damunt la taula. A veure quants en pesquem, Daniel. Busquem l'anagrama de regla. Passar d'aigua a glaçó. Gelar. Gelar, correcte. Doncs anagrama de latent. El de Mozart era per a la música. Talent. El talent per a la música de Mozart. Engrama. Controla l'agenda d'un famós. Controla l'agenda d'un famós. Vols passar al següent? Sí. El següent diu maceral, pasta de sucre amb què et podries depilar. Pasta de sucre. Una pasta de sucre amb què et podries depilar. Si no la veus, podem passar a l'anterior. Com? Caramel. Caramel. Correcte, caramel. Doncs va, l'última. Engrama. Controla l'agenda d'un famós. D'un actor. O d'un futbolista. Mànager. El mànager, correcte. Ui, a 5 dècimes, eh? Ai! Ai! Pels pèls, però ha entrat. Enhorabona, Daniel. 80 punts. Doncs, Raül, els has de sumar tots 80, si no vols despenjar-te, eh? Va, els primers 20 per l'anagrama d'illa. Abret de flors oloroses. Lila. Lila o lilà, correcte, es pot dir de les dues maneres. Esport, decora l'habitació d'un adolescent. Portes. Home, sí, les portes, però clar, com a decoració, les portes... Pòster. Ara, un pòster, correcte. Estant, serveix per amansir les feres. Amb les lletres d'estant haurem d'arribar a una altra paraula que següent. Serveix per amansir les feres. La següent és Aramon, estil dels calamars italians. Romana. Calamars a la romana, correcte. Doncs va, que te'n queda una i 17 segons. És l'anagrama d'estant. Fixa-t'hi bé, 6 lletres. Amb aquestes 6 lletres d'estant hem d'arribar a quelcom que serveix per amansir les feres. O no tan feres. Serveix per amansir-les, fins i tot per adormir-les. Sedant. El sedant. S-E-D-A-N-T. Doncs aquesta, Raül, no ha entrat a temps, però n'han entrat 3 i això són 60 punts per tu. Ara arriba el moment de repassar marcadors. De moment guanya la Geni, destacada amb 205 punts, 160 el Daniel, 130 el Raül. Si el català us fa parar bojos, no vull saber com quedareu després del català incorrecte d'avui. Benvinguts a una nova lliçó de català incorrecte. Ja sabeu que és una secció per ajudar-vos a destrossar una miqueta més el català. Avui, el català incorrecte als productes per la llar. Si heu de renovar la vostra coberteria, no aneu mai a comprar ganivets.
En català incorrecte heu de comprar això d'aquí. Cuchills. Els cuchills tallen molt millor que els ganivets. No em podreu dir que no, només de veure-ho escrit així se m'ha tallat la respiració. Doncs bé, si veieu errades com aquesta en algun rètol públic, feu-ne una foto i ens l'envieu a tv3.cat per al Gran Dictat. Nens i nenes de Catalunya, si les úniques assignatures de l'escola que us van bé són el català i la plàstica, enhorabona. Us necessitem al Gran Dictat. Dibuixeu com us agradaria que fossin les ulleres del Lletra Lletra i jo les fabricaré pels nostres concursants. Bicicletes, pingüins o unes autèntiques ulleres de sol. Aquestes me les quedo. I si els pares volen presumir, canviïn les vostres propostes. Ja arribem al Lletra Lletra, l'última prova per aconseguir punts. I avui, amb aquestes ulleres, una ovella, uns quants capdells de llana, que us haureu de col·locar, Geni, tant tu com el Daniel i el Raül, per jugar aquesta última prova, Lletra Lletra. Et canto la primera? Sí, si us plau. Doncs som-hi. Tard. T-A-R-D. Correcte. 4. Q-A-T-R-E. Correcte. Galeta. G-A-L-E-T-A. Correcte. Fecundar. F-A-S-U-N-D-A-R. Correcte. Dualitat. D-U-A-L-I-T-A-T. Correcte. Cirrus. C-I-R-R-U-S. Correcte. Matís. M-A-T-I amb accent S. Correcte. Emancipat. E-M-A-N-C-I-P-A-T. Correcte. Bavaresa. B-A-V-A-R-S-A. Correcte. Nebulós. N-A-E-B-U-L-A-O amb accent tancat S. Correcte. Paviment. P-A-V-A-I-M-A-N-T. Correcte. Carmanyola. C-A-R-M-A-N-Y-O-L. Correcte. Organitza. O-R-G-A-N-I-T-Z-A-R. Correcte. Enganxada. N-G-A-X-A. No torna-hi, enganxada. N-G-A-N-X-A-D-A. Correcte. Sindicable. S-I-N-D-I-C-A-B-L-E. Correcte. Tallavent. T-A-L-L-A-V-N-T. Correcte. Obsidiana. O-B-S-I-D-I-A-N-A. Correcte. Axiomàtic. A-X-I-O amb accent obert. M-A-T-I. No torna-hi, axiomàtic. A-X-I-O. M-A amb accent T-I-C. Correcte. Udoladissa. U-D-O-L-A-D-I-S-S-A. Correcte. Bobinadora. B-O-B-I-N-A-D-O-R-A. Correcte. Dubitació. D-U-B-I-T-A-C-I-O amb accent tancat. I aquesta no ha entrat, aquesta O amb accent tancat. Però, Geni, fins aquí 20 paraules, 200 punts, que s'endú la Geni cap al seu marcador. Aquí ens hem quedat, a dubitació. Doncs bé, Daniel, ja ho has vist, eh? No te'n demano 20, però fes-me'n 19. Sense comentaris. Vinga, va, som-hi. La primera paraula per tu, Daniel, és... Duc. D-U-C. Correcte. Mascota. M-A-S-C-O-T-A. Correcte. Oficial. O-F-I-C-I-A-L. Correcte. Sexista. S-E-X-I-S-T-A. Correcte. Bergant. B-E-R-G-A-N-T. Correcte. Marrameu. M-A-R-R-A-M-E-U. Correcte. Eludible. E-L-U-D-I-B-L-E. Correcte. Fabulació. F-A-B-U-L-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte. Geniut. G-E-N-I-U amb dièresi T. Correcte. Certesa. C-E-R-T-E-S-A. Correcte. Patrocini. P-A-T-R-O-C-I-N-I. Correcte. Nodrissa. N-O-D-R-I-S-S-A. Correcte. Suggestiu. S-U-G-G-E-S-T-I-U. Correcte. Bicicross. B-I-C-I-C-R-O-S-S. No torna-hi. Bicicross. B-I-C-I-C-R-O-S-S. No, torna-hi. I passa alguna cosa. Accent obert a la O i una sola S. Ja et pots girar i la pots veure, eh? Bé, Daniel, gràcies. 13 per tu, 130 punts, que s'endú de Lletra a Lletra. I ara és el torn del Raül. Doncs col·loca't les ulleres. A joc aquesta ovella amb la teva camisa, així m'agrada, blau cel. Raül, molta atenció. Tija. T-I-J-A. Correcte. Fideus. F-I-D-U-S. Correcte. Girant. G-I-R-A-N-T. Correcte. Cabana. C-A-B-A-N-A. Correcte. Menir. M-E-N-I-R. No, torna-hi. Menir. M-A. No. M-E. Sí. N. Sí. I. No. Menir. M-E-N. Sí. H. Ara sí. I-R. Correcte. Embafós. A-M-B-A... No, torna-hi. Embafós. E-M-B-A-F-O amb accent tancat S. Correcte. Diferible.
D-I-F-E-R-I-B-L-E. Correcte, boletada. V-O-L-A-T-A-D-A. No, torna-hi, boletada. B-O-L-E-T-A-D-A. Correcte, 50è. C-I-N-Q-U-A-N-T-E-M-X-N-U-E. Correcte, funerari. F-U-N-A-R-A... No, torna-hi, funerari. F-U-N-E-R-A-R-I. Correcte, ludoteca. L-U-D-O-T-S-A. Correcte, histriònic. Doncs mira, histriònic, ja no hi serem a temps. S'ha acabat aquest minut. Raül, 11 per tu, 110 puntets. Ara sí, veniu, veniu. Us vull tenir aquí al meu costat. Notar l'escalfor dels meus concursants, això sempre m'agrada, sempre és de bon gust. Però ara mateix sabrem qui dels tres ens deixa i qui passa el gran dictat final. Aquí teniu les puntuacions finals. Doncs mira, la Geni i el Daniel, que content estàs, Daniel. Doncs bé, tots dos, ens retrobarem a taula. Moltes gràcies. I jo em quedo amb el Raül. Ai... Bé, tu has passat bé? Molt. Ho celebro, Raül, ho celebro, doncs, per agrair-te el teu pas pel Gran Dictat. Et regalo aquesta guardiola, el nostre porquet, guardiola oficial del Gran Dictat. Gràcies. I mira, ja si tinc alguna cosa per aquí. Té, per fer un cafè. Uns quants granets de cafè. Bé, espera, que en tinc més de granets, eh? Té. Para la mà. Per tu. Apa. Que vagi molt bé. Gràcies. Adéu-siau. De públic al Gran Dictat i fent veig aquella veïna que està perdudament enamorada de l'Òscar Dalmau? No li diguis res i truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. Gairebé 20.000 euros dins el pot del Gran Dictat. 19.870 euros que s'endurà qui escrigui correctament les 15 paraules, les 15 últimes paraules del Gran Dictat d'avui. I això ho poden fer o bé la Geni Suc de Barcelona o bé el Daniel Aritja, també de Barcelona. Tots dos tornen a enfrontar-se per tercera vegada. De moment 1-1, eh? De moment 1-1, és a dir que avui desempatarem això. Doncs, Geni i Daniel, molta sort, perquè aquí comença el Gran Dictat final. I ho fa pel primer nivell i les primeres 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és aeri. Aeri. Que té lloc en l'aire. Una A, una E, una R i una I. Correcte. Doncs la següent és licor. Beguda alcohòlica, aromatitzada i dolça. El licor, L-I-C-O-R. Ja en teniu dues. La tercera, els següents €15. Per propina. Propina. Una propina de €15 no està gens malament. Doncs €15 que pugen als dos marcadors. Xiclet. Xiclet. X-I-C-L-E-T. Correcte. 4 de 4. I la cinquena, amb aquesta tancarem el primer nivell, adoctrinament. L'acció de fer entrar algú en certes opinions. Adoctrinament. Coincidiu. I tots dos, afortunadament, us endueu els últims €15 d'aquest primer nivell. Per tant, fent un balanç ràpid de com estan les coses, empateu a €75. Tots dos heu escrit bé les 5 primeres paraules. Això vol dir que passareu al segon nivell amb el pot a les mans. Recordeu, 19.870 euros avui en joc. Segon nivell, 4 paraules. I els primers 25 euros per bagatge. Bagatge. El conjunt de coneixements dels quals es disposa per fer una cosa.
bagatge. B-A-G-A-T-G-E. 6 de 6. La setena, impel·lir. Impel·lir. Fer moure empenyent. Impel·lir. Veig que heu captat l'ela geminada. D'impel·lir. Acaba amb R perquè això és un verb correcte. No es pronuncia, però s'escriu. Veïnat és la següent. El conjunt de veïns d'un poble, d'un barri, d'un carrer. El veïnat. Veïnat. Tres síl·labes. Per tant, dièresi a la I. I una B baixa, inicial, i una T al final. Ben escrita també, la vuitena. Doncs ens en queda una d'aquest segon nivell, que és ultrapassar. Anar més enllà d'un límit. Ultrapassar. Torneu a coincidir. L'escriviu amb U inicial, dues S's. Doncs és correcte. La novena també la teniu bé. I sabeu què vol dir això? Que en dueu 9 de 9. 175 euros ara els marcadors, però en poden pujar 19.870 perquè tots dos continueu tenint el pot a la butxaca. De moment, perquè ara passa al tercer nivell i les següents tres paraules. 75 euros per paraula ben escrita. Tessel·la. Tessel·la. És la petita peça cúbica de marbre, de terra cuita o de vidre que forma part d'un mosaic. Tessel·la. Un mosaic, per exemple, al fons d'una piscina. Aquelles peces petitetes de marbre, de terra cuita o de vidre. Tessel·les. Jo us l'he dictada en singular. Tessel·la. L'escriviu amb dues S's. I una L geminada. Això va amb T-E-S-S-E, L geminada i una A. Per tant, la teniu ben escrita. 75 euros més als marcadors. La següent és un pastís petit que se serveix calent i es diu colant. Colant. L'escriviu tots dos igual. Igual de bé o de malament? Aquesta és la pregunta. Doncs tots dos la teniu igual de bé. C-O-U-L-A-N-T. Ja podeu respirar. Respireu, respireu. 75 euros més. Així s'escriu colant en català. Un manlleu. És un manlleu, però és una paraula catalana, evidentment. Tercer nivell, s'acaba el tercer nivell amb estalzir. Estalzir, substància negra dividida en finíssimes partícules que prové de la combustió incompleta de les matèries orgàniques. Estalzir, es diposita en les xemeneies i els tubs que condueixen el fum. També se'n diu sutge. Però jo us he dictat estalzir. Aquest so, com es deu escriure? Estalzir. Entre la L i la I, amb accent. Per aquí aneu bé. L'heu escrit amb Z. I això està ben escrit. Enhorabona a tots tres. A tots tres. Bé, sí, a mi també, perquè això vol dir que us l'he dictada bé. Exacte. Doncs mira, enhorabona a tots tres, perquè de moment estem a tres paraules d'endur-vos al pot. Aquí sí que això queda entre vosaltres dos. Jo aquí no hi suco res. Però bé, 19.870 euros ben vius, eh? I arribem al quart nivell. Dues paraules. I 150 euros per paraula ben escrita. La tretzena és passant.
Pathan. Individu d'un poble irànic, distribuït en 60 tribus repartides entre el Pakistan i l'Afganistan. És un terme utilitzat en etnologia i en lingüística. També se'n diu Pashto. Tribus repartides entre el Pakistan i l'Afganistan. Pathan. Com es deu escriure aquest individu d'un poble irànic? Com la té? Pathan. I el Daniel? Has corregit, Daniel? Sí. Ja ho tenim, això? Sí. Molt bé. Doncs un de vosaltres la té ben escrita. Només un. Per tant, per culpa de Pathan, un de vosaltres perd el pot. Però gràcies a Pathan, un de vosaltres es col·loca a dues paraules, només dues, d'endur-se 19.870 euros. A dues paraules. De moment passarà l'última d'aquest quart nivell, que és un teixit amb lligat de plana, generalment de cotó, que es diu xins. Xins. Teixit amb lligat de plana, generalment de cotó, que adquireix brillantor per una de les cares per mitjà d'un calendratge especial i que sempre en decoració. Xins. Sabem de quina llengua prové? Doncs mira, prové del hindi. €150, els últims d'aquest quart nivell. Hi ha diferències entre les dues paraules que heu escrit. Un de vosaltres, us recordo, que se'n juga 19.870 amb aquesta 14a paraula. Si la tingués ben escrita, a una d'endur-se el pot. Xins. Com es deu escriure aquest teixit? Doncs resoldrem. Ah, coi. Hi ha hagut algun improperi per part del públic? Desglai. Perquè un de vosaltres ha escrit correctament xins i es col·loca a una paraula d'endur-se al pot. Us recordo que avui hi ha 19.870 euros en joc. Atenció, perquè ens en queda una, només una. I un d'ells podria endur-se el pot avui. La 15a paraula, la del 5è i últim nivell. Ai, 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 300 euros en joc. Però per un de vosaltres aquesta paraula en val 19.870. No us voldria posar nerviosos, però jo ho estic. I per tant, també m'agradaria que vosaltres tinguéssiu, si més no, neguit. Una mica neguitosos, perquè hi ha 19.870 euros en joc. La 15a paraula, l'última, és Habsburmbachita. Habsburmbachita. És un mineral. Voleu saber més coses? Sí. Que una cara? Escolta, sí. Dient-vos que és un mineral, ja ho hauríeu de saber escriure, això. Sí, clar. Habsburmbachita. És un mineral. Voleu més pistes, eh? És un oxisilicat. Però no un oxisilicat qualsevol. És un oxisilicat anhidre. Què? Què rieu? És un mineral oxisilicat anhidre de coure i manganès, de lluïssor metàl·lica, diu la definició. Un terme de geologia. Habsburmbachita. I aquí s'acaba la definició. Però us torno a llegir que és un mineral oxisilicat anhidre de coure i manganès de lluïssor metàl·lica. Habsburmbachita. Se m'han anat les lletres. No, alt, teclat, no fotis. A veure, això no ha passat mai. Doncs
Avui ha passat. Oh, que divertit. Ah, perquè ara només et surten les vocals. Per què tens activat l'accent? Si desactives l'accent, tornen a aparèixer. Què em... Interessant, això. Què em dones? Les gràcies. Ah, molt, molt generós. Molt generós per part teva. Habsburmbajita. Habsburmbajita. L'última paraula d'avui. Voleu corregir o deixem tal com ho tenim, eh? Ho deixem com ho tenim? Ho deixem. Habsburmbajita, l'última d'avui, la quinzena, un mineral. Aquest terme de geologia que podria significar 19.870 euros per un dels dos concursants finalistes avui. Un de vosaltres a una. 300 euros en joc, però el que us deia, aquest mineral en val 19.870 euros. I un de vosaltres s'endú el pot. S'endú 19.870 euros. Se'ls endú. Un moment, que encara no saben qui se'ls endú. Doncs bé, s'endú al pot 19.870 euros. El Daniel o la Geni? Finalment, la Geni! Sí, senyora! Geni Su, fort aplaudiment per ella. Finalment, gran ciutat amb ella, en moltíssimes ocasions. A una paraula d'endur-se el pot, doncs finalment se l'ha endut. 19.870 euros. Geni! Enhorabona. Enhorabona. Finalment, ha costat això. Per tu! Bé, Daniel. Home, moment històric, eh? El gran dictat. Finalment, doncs, per una banda, alegria, per una altra, llàstima, pena, perquè te'n vas. Però potser et demanem que tornis pel programa a mi. No ho sé. Ja veurem. Doncs bé, la Geni marxa, però el Daniel es queda. Tornarem amb dos nous concursants aquí al Gran Dictat. Enhorabona, Geni. Adéu-siau, que vagi molt bé.